Bon dia. Molt bon dia que tingueu. Bon dia. Ja porta temps, porta cua, perquè fa 3 anys, o 4 potser, no?, que s'està fent festa. Ens veureu les cartutxeres als polítics, però penso que ens ho passarem bé. I amb dues pastilles que prenguis ja t'ha passat i te n'han donat una caixa de 24. Encenem bengales allà i anar fotent-li. Espero que no arribem a... És a mitjans d'abril. En nocturnitat i alevosia. Portarà controvèrsia. No? I com que ja ens sentirem a parlar més, doncs llavors ja farem bé a saber quin dia serà. Això ja està decidit. I serà el 15 d'abril a les 8 de la tarda. Recordeu. Deixa'm que m'ho miri. I a mi m'agradaria aquest dia, ho haig de demanar a l'Ajuntament, a veure si es permet allà que puguem fer quan ja acaba a la nit, si podríem organitzar allà alguna cosa quan la gent està embullada, està contenta, que estan amb la marxa de que és un dia festiu, que en aquest cas em sembla que cau en dissabte. En nocturnitat i alevosia. Desitgem el millor i ja ens anirem veient que el poble és petit. Moltes gràcies.